nunca pensé que fuera a aprender todo lo que estoy escribiendo y de paso hacer el proceso personal que estoy haciendo. Lo más valioso es volverme a encontrar conmigo misma de otra forma. Me imaginaba que el tema de la creació seria un element molt important. En canvi, me n'he adonat que fent el curs que la tècnica és un element bàsic molt més important quasi que la creació. La primera part de venir aquí i estar en aquesta escola, doncs va ser dura, des d'un punt de vista positiu, donar-me en compte que escriure no vol dir saber escriure. Abans jo pensava que era posar-se davant d'un foli i fotre-li canya. Era, no, has de tenir en compte moltes coses, és un compromís, és una rutina, i si vols professionalitzar-ho, doncs t'hi has de dedicar. Ha estat trencar, no?, la barrera allò de la por, la vergonya, d'ensenyar el que escrius, de potser equivocar-te, doncs tornar a rectificar, i realment m'ho estic passant molt bé. És experiència que, si pogués, la tornaria allò a fer. La meva expectativa, justament amb el curs, seria intentar millorar al màxim la meva novel·la en aquest moment i després, en un futur, que tot això que hagi après es pugui aplicar a les següents.